La 28a edició de Fira de l'Oli d'Oliva Verge Extra Catalunya a les Borges Blanques ha estat tot un èxit, amb una gran afluència de visitants, amb 37 productors d'oli i enguany ha ampliat la seva superfície firal. La Diputació de Lleida hi ha estat present els 3 dies del certamen a través de l'estand Aliments del Territori, un espai dedicat a posar en valor la diversitat i l'excel·lència dels productes de les Terres de Lleida. La inauguració de la Fira de l'Oli ha anat a càrrec de la directora general de Comerç, Conselleria, Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, Marta Engerri. També hi ha intervingut el president de la Diputació de Lleida, Joan Talarn, qui ha remarcat que aquest any es realitzaran un total de 203 fires a les comarques de Lleida, Pirineu i Aran, superant la xifra de l'any anterior. Bé, doncs estem aquí a la Fira d'Oli Verge Extra de Catalunya, i repeteixo de Catalunya perquè és important que sapiguem que aquí és la capital de l'oli del país i de l'oli de qualitat. I això és important que fiquem força perquè ens ho hem de creure nosaltres mateixos com a territori. Si fem una fira com aquesta és justament perquè tenim la capacitat de fer qualitat en tots els productes. I això és el que expliquem al nostre stand, a l'estand de la Diputació, Aliments del Territori i Tu, on hi haurà tots aquells productes que ens representen, aquells productes que fan que siguem com són, que més enllà de l'economia, més enllà de l'alimentació, també són una part de la nostra cultura. I crec que és bo que en les fires siguem capaços de reivindicar-lo i que també siguem capaços, des de la Diputació, però de fet des de tot el territori, d'acceptar que allò que fem ho fem molt bé i que podem exportar-ho on vulguem. El conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Òscar Ordeig, ha assistit a la proclamació dels guanyadors del concurs oficial dels millors olis d'oliva verge extra 2025, juntament amb la cap del panell de tast oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya, Àngels Calvo. També hi ha participat el director del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, Ramon Boixadera. Un dels moments més celebrats de la Fira de l'Oli ha estat la commemoració dels 50 anys de la denominació d'origen protegida Les Garrigues. En l'acte, Joan Talarn ha felicitat l'entitat per saber-se adaptar als nous temps, per garantir la qualitat i seguir fent el millor oli del món. També ha tingut lloc el lliurament dels premis de la campanya conjunta de dinamització comercial i territorial Compra i Descobreix Catalunya. Els 22 guardonats i guardonades han rebut un lot de productes de proximitat de la mà del regidor de Promoció Econòmica i Fires, Xavier Bueno, i del vicepresident del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, Jordi Verdú. Acabem de donar entrega dels lots i un llibre Terra d'Oli als guanyadors dels diferents municipis participants d'aquest Compra i Descobreix Catalunya, aquesta iniciativa que fem diferents administracions perquè puguin conèixer les poblacions i viles del nostre país, però a més amb aquest adjectiu de compra al comerç local, aquesta aposta que fem des de l'administració, des de la Diputació de Lleida, per poder ajudar el nostre sector agroalimentari a través dels comerços que donen vida als nostres pobles i a més lligar-ho amb aquest any amb la Regió Mundial de la Gastronomia, aquesta fita importantíssima com a regió lleidatana i en aquest cas de país de Catalunya, per poder demostrar tota aquesta vàlua importantíssima de la gastronomia, del producte agroalimentari que tenim a casa nostra. A l'espai Aliments del Territori, els visitants han pogut gaudir de fins a 19 activitats que han combinat tastos, tallers i maridatges pensats per a tots els públics i edats. Els més petits s'ho han passat d'allò més bé fent de pastissers elaborant bastonets de pa amb olives i oli verge extra de les Garrigues. Des del celler Raimat s'ha ofert un tast i degustació de vins ecològics. He fet una selecció de diferents gammes de vins, he escollit el bol d'ànima rosat, que és un dels rosats que fem per a restauració, i després he escollit un blanc i un negre de gamma alta. He agafat vins peculiars. El blanc és un blanc que té 3 varietats diferents i on cada varietat ha envellit en un lloc diferent. I de negre he escollit un criança que té un mínim de 18 mesos de criança en barrica, que porta cabernet i syrah, i es diu el Molí. Ens dediquem a elaborar conserves des de fa uns anys i avui hem vingut aquí a la Fira de l'Oli de les Borges a presentar 5 productes o 5 tapes, entre dolç, salat i picant. Farà uns anys que participem al projecte d'Aliments del Territori i Tu, anant a diferents fires. Primer vam començar amb Sant Josep, ens van obrir la possibilitat d'anar a Sant Miquel i finalment la possibilitat de vindre aquí a les Borges. I estem més que contents perquè ens ha servit per obrir les portes i donar-nos a conèixer amb gent que ni ens coneix. I tot va bé perquè és el que diem, acabem sembrant una llavor.
La nostra proposta és una proposta a dues bandes. Primer provem els olis de Quadrat Valley solament amb l'oli, o sigui, provem l'oli amb la bocaneta, i després el maridem amb algun producte de proximitat. D'aquesta manera veiem com aquest oli canvia i fa maig amb altres productes i també ensenyem, donem una mica d'informació de com aquest oli es pot menjar un cop el tenim a casa. També hi han assistit participants de la mostra gastronòmica de les Garrigues que han ensenyat els plats elaborats amb el distintiu Restaurant Verger Extra. Una mostra representativa de lo que seria la mostra gastronòmica del 2024, o sigui, que fa justet apenas un mes que l'hem acabat, doncs expliquem una miqueteta el que hem fet. Fa poc que tenim obert, fa justament un any avui que tenim obert i el que ens interessa és la promoció de l'oli de les Garrigues i promocionar els productes locals. Aquesta també és la finalitat del segell Oli Verge Extra. En l'acte de cloenda de la Fira de l'Oli, la Diputació de Lleida ha cedit a l'Ajuntament de les Borges Blanques l'exposició Una terra d'oli. L'any 2024 el Patronat de Promoció Econòmica va impulsar el llibre Una terra d'oli. Aquest llibre porta associat una exposició que durant tot aquest any, l'any 2024, l'hem tingut a les dependències de la Diputació de Lleida, on es mostra diferents imatges alegòriques i que representen la importància de l'oli a la demarcació de Lleida. Una de les coses que hem remarcat ara a la cloenda precisament és la necessitat de construir col·lectivament una estratègia per promoure la cultura de l'oli a tot el país. Una mostra d'aquesta voluntat de construir col·lectivament aquesta estratègia és el gest que acaba de fer la Diputació de Lleida a l'hora de cedir-nos aquesta exposició de la terra de l'oli, que nosaltres acollirem gratament a la Ludoteca, l'equipament municipal de la promoció de la cultura de l'oli que hem inaugurat enguany. Amb aquest conjunt d'activitats, la Diputació de Lleida reafirma el seu compromís amb la promoció dels productes locals i amb la consolidació de la Fira de l'Oli com un dels esdeveniments més destacats del calendari firal català.